Hola, avui parlo d'un tema de la Mari Esguaro, els portals que tots fem part tercera. Durant els primers dies de desembre de 2022, els operadors Hashmalim i Sinonim d'Alenim a la superfície, en aquell moment, van informar que havíem estat observant cert carrer en una ciutat, i més específicament cert segment de només 50 metres de llarg d'aquest carrer. Es tracta d'un carrer suburbà ben pavimentat, comparativament poc transitat, recte i de doble sentit, amb un índex inusualment alt d'accidents constants, almenys 3 atropellaments mortals, 2 d'ells en poc temps entre si, i en una altra ocasió un home va ser atropellat per un camió repartidor de refrescos, mentre maniobrava lentament marxa enrere a plena llum del dia. Deixant el jove esguerrat i en una cadira de rodes de per vida. També hi ha una quantitat inusualment alta i constant de xocs i accidents de motocicletes, incloent motocicletes de la policia en 3 ocasions. Però el més curiós és que la majoria d'aquests xocs són simplement contra el terra, i no contra cap altra cosa. Els seus pilots perden el control i acaben a terra sense raó aparent, de vegades culpant a la superfície, ja que és molt llisa i relliscosa quan està mullada. Però aquests accidents ocorren també quan està sec i a plena llum del dia, i sempre dins d'aquest mateix segment. A més dels accidents de moto, també es produeixen molts accidents d'automòbil en aquest mateix segment del carrer, i no menys de 5 cops han xocat cotxes contra altres estacionats. 2 vegades contra el mateix camió aparcat danyant-lo greument la segona vegada, i altres innombrables incidents de trànsit, majoritàriament involucrant vehicles en moviment de tota mena. Tot això succeint en el mateix segment de 50 metres del carrer. Al principi, qualsevol pensaria que tot això passa a causa de factors de risc normals, però aquest segment és pràcticament igual a qualsevol altre de tot aquest carrer, i aquest mateix és pràcticament igual a qualsevol altre carrer d'aquesta zona, i com s'ha observat, en tractar-se d'una recta, la visibilitat és molt bona, ja que els conductors i les persones poden veure els vehicles que s'aproximen a una distància de fins a 200 metres en qualsevol direcció, des del centre d'aquest segment problemàtic de 50 metres. I els vehicles només estan aparcats a un costat del carrer. No hi ha raons físiques òbvies perquè s'hi produeixin accidents. Al contrari, tota la zona hauria de ser estadísticament segura. Uns mesos abans es va registrar una estranya ràfaga de vent a la mateixa ciutat que no és coneguda per tenir vents especialment forts. Em refereixo a una ràfaga aïllada, una que va recórrer alguns llocs d'aquesta ciutat destruint coses, valles publicitàries, anuncis espectaculars i enderrocant arbres. Es podia seguir la seva trajectòria de destrucció només mirant els danys que va causar. Va travessar la ciutat una nit i va arrencar d'arrel un arbre fort just abans o en aquell segment concret de 50 metres del carrer que he esmentat abans, i va desaparèixer.
L'últim dany que va causar aquesta ràfaga de vent va ser aquest arbre enderrocat davant de la sortida d'una casa, just abans que els propietaris haguessin de treure el vehicle per anar a solucionar una situació molt greu que tenien en aquell mateix moment, enderrocant també el cable de telèfon i el d'electricitat, com si la ràfaga de vent hagués enderrocat aquest arbre a propòsit per impedir-los intentar solucionar el seu greu problema. Viuen dins d'aquest segment de 50 metres de llarg. Considerant tot això en conjunt i no només veient incidents aïllats, Alenim i la seva tripulació a la nau estel·lar Toleka van decidir que tot allò no era normal i van enviar un dron esfèric de 110 centímetres perquè hi acudís i recaptés informació utilitzant els seus avançats sensors. El dron va sobrevolar tota la zona cartografiant tot el mapa de freqüències, fluctuacions energètiques i variacions per a continuació procedir a estudiar detingudament aquest segment de 50 metres, detectant tota l'energia subtil i la seva dinàmica i variacions de freqüència. El que va descobrir el dron va posar els pèls de punta. Hi ha un enorme portal invisible just en aquest segment de 50 metres. Una caiguda a la freqüència on la vibració mitjana de la matèria a tot el carrer i la zona cau dràsticament, just aquí explicant tots els accidents. El dron va recopilar totes les dades per saber d'on i què estava generant el portal. Es tracta d'un portal a l'inframón, als regnes astrals inferiors de què parlava al meu últim vídeo, amb tota mena d'entitats mirant i entrant i sortint. Però aparentment romanent dins del rang d'afectació del portal. Quan una persona coincideix en freqüència amb alguna cosa d'altra banda, quan alguna persona coincideix en freqüència amb alguna cosa de l'altra banda, es pot produir algun tipus d'interacció. Tot és congruència o concordància de freqüències. Les entitats astrals, abans en cos humà, anomenats desencarnats, i altres simplement animals, poden controlar la teva freqüència fins a cert punt, quan es concentren a intentar assolir la freqüència d'una persona al món material. Així que una persona viva que per qualsevol raó es troba en un estat vibratori baix pot ser aconseguida per una o altra d'aquestes entitats. Aquestes entitats astrals inferiors s'alimenten de l'energia baixa i densa que desprenen els organismes vius quan es produeix el patiment. Aquestes criatures del baix astral tenen una connexió molt feble amb la font original, o no la tenen en absolut, perquè simplement estan massa lluny d'ella en el seu rang de freqüència existencial. Així que, tal com ho entenen els taixetians, la cosa que les manté existint és la creació creativa d'éssers amb una connexió forta o més forta amb la font original. En altres paraules, cal parar-los atenció perquè segueixin existint. Quan una persona viva o una criatura al món material
està en el seu rang mitjà de pensament. La seva atenció està dispersa, saltant d'un pensament al següent. En aquest estat, la seva capacitat creativa i de manifestació no està pas concentrada en una sola cosa, però quan una persona o criatura té por, tota la seva atenció fluirà cap a allò que tem. Manifestem allò en què ens concentrem. Manifestem allò que més manté la nostra atenció constant. La por i el patiment actuen com un instrument de concentració que portarà a l'existència més del que estem tement, ja que hi estem enfocats. Aquestes entitats s'alimenten d'aquesta atenció, ja sigui com a atenció directa per a enfortir el seu cos astral lleu, feble, o amb el patiment constant dels éssers amb una forta connexió amb la font, com la majoria dels humans. Un bon exemple d'això són els visitadors nocturns o visitacions nocturnes. Aquelles que estan lligades a la paràlisi del son com íncubs i súcubs, entre altres. Volen que els tinguis por, per això s'anomenen terrors nocturns. I saben com induir aquest estat de por a les persones. Quan els temes es queden amb tu i es fan més forts i tornen repetidament a atormentar el teu somni nit rere nit. Però si t'hi enfrontes sense por i connectes amb la consciència a la font original, amb els teus pensaments, sentint i pensant emocions amoroses i imaginant que estàs cobert d'una bola de llum groga d'alta freqüència, aquestes entitats no tornaran a molestar-te. Et tornes inútil per a elles, ja que no emets res d'aquesta atenció concentrada en la por que necessiten i anhelen, i aniran a molestar algú més, algú que sostingui un estat vibratori més baix. Tornant a aquest problemàtic segment de 50 metres d'aquell carrer de la ciutat, el que els taigetians van concloure és que aquestes entitats estan causant tots els accidents, connectant-se i interferint amb persones vives que mantenien un estat vibratori prou baix, convertint-les en una concurrència amb aquestes entitats i les seves necessitats. Però són les mateixes persones les que estan creant tot això, estan donant a aquestes entitats la seva atenció sense voler-ho, o fins i tot inconscientment, per la qual cosa aquest segment es va convertir en una mena de trampa etèrica per als transeünts. Només podem especular sobre com causen exactament aquests accidents, però és molt possible que distreguin les seves víctimes en un moment crucial de la conducció o que provoquin una contracció muscular involuntària o que empenyin les seves víctimes. Potser col·loquin algun objecte invisible al seu camí o algun tipus de variant de tot això, perquè poden manipular el món material, encara que de forma una mica limitada i depenent de circumstàncies energètiques. Observem el següent exemple. Un home circulava en bicicleta per la vorera just al tram problemàtic del carrer. Una fila de cotxes aparcats el separava de la calçada. Llavors veu una obertura entre els cotxes aparcats i decideix utilitzar-la per sortir de la vorera cap a la calçada. Un taxi s'acostava en la mateixa direcció
invisible per al ciclista a causa de la fila de cotxes aparcats. Just quan el ciclista decideix girar el cap per veure si hi ha trànsit abans d'entrar a la carretera, un full gran a terra es mou just davant de la seva trajectòria, distraient el ciclista en la fracció de segon crucial en què girava el cap per veure si hi havia trànsit. Com la bicicleta seguia movent-se, va entrar a la carretera sense mirar abans el trànsit i just a la trajectòria del taxi, que va haver de frenar en sec deixant marques de pneumàtics de 2 metres de llarg a la terra. El ciclista va estar a només uns centímetres i una fracció de segon de ser atropellat. Com es pot observar, aquestes entitats no necessiten gaire energia per causar un accident. Tot el que necessiten és prou per moure un full a terra en el moment precís i exacte per causar una distracció. Però per què era allà en aquest punt exacte? Els taijetans amb el dron van seguir explorant la zona llegint tot el mapa de freqüències. Aviat van trobar una altra forta caiguda de freqüència just a la casa que està exactament al centre d'aquest segment de 50 metres. Dins la casa, incloent tota la seva àrea. Aquesta caiguda de freqüència flueix o es desplaça fora de la façana d'aquesta casa alimentant el portal, baixant la freqüència de tot el segment del carrer. Es va descobrir que la casa està habitada per una família problemàtica molt nombrosa que manté valors extremament màtrics i, segons van relatar els veïns, aquestes persones guarden molts sentiments d'enveja i mals desitjos contra tots ells, i tots han tingut constants problemes i desavinences amb ells, especialment amb la mare i amb el fill menor, un brivall. També tenen un complex de superioritat molt fort basat en la seva militància en una església local, segons s'ha denunciat, i qui sap què passa més dins d'aquesta casa. Observant la dinàmica energètica de tota la zona i analitzant totes les dades científiques, els taigetians van arribar a la conclusió que el portal està sent alimentat i es manté obert per la baixa freqüència que genera aquesta família en particular. Curiosament, la freqüència de les famílies que viuen a les dues cases a cada costat d'aquestes persones problemàtiques, doncs mantenen una freqüència alta a una banda i una freqüència molt alta a l'altra, creant dos grans tipus d'alta freqüència al costat del gran pou de baixa freqüència de la casa problemàtica. Hola, Nino. Els límits de la zona de baixa freqüència de la casa negativa són els de la casa física, la qual cosa significa que les parets que la separen de les cases d'alta freqüència adjacents serien els límits de la seva influència. A les dinàmiques etèriques i energètiques no els importen pas els murs. Les parets no poden contenir-les, però sí que actuen com a barrera mental o psicològica per a les persones que hi viuen. La idea en les ments de les persones que hi viuen és el que defineix els límits de l'àrea considerada com a seva i la freqüència dins d'aquesta àrea també. La meva llavor urmà. Que et quedes aquí, Nino? Bueno. La freqüència d'una casa és la freqüència dels seus habitants i els límits són també els límits de les creences d'aquests habitants.
La teoria bàsica de com aquest portal va arribar a ser és que les persones dins d'aquesta casa de baixa freqüència emanen la seva baixa freqüència cap al carrer davant seu, perquè és on centren gran part de la seva atenció, davant de casa seva, la seva connexió amb el món exterior, i a partir d'aquí les entitats del baix astral utilitzen aquest punt de baixa freqüència del carrer per alimentar-lo, com faria qualsevol altre ésser oportunista. El dron va procedir a estudiar la resta de la zona i de la ciutat, descobrint molts altres portals, principalment on s'esperaria trobar-los. Per exemple, dins i sobre edificis governamentals, hospitals i comissaries de policia. També estudiem un altre fenomen que passa a tot arreu, a tot el món. Ens vam adonar que a les interseccions dels carrers la freqüència mitjana d'una zona era considerablement més baixa, però no de manera estable. Quan no hi havia trànsit, la freqüència al centre d'una intersecció era només lleugerament inferior a la mitjana, però quan un vehicle s'acostava a la freqüència, baixava clarament, i encara més quan passaven diversos vehicles, negociant qui havia de creuar primer, com passa en qualsevol altra intersecció senzilla a qualsevol altre lloc de la Terra, i la freqüència de les interseccions baixava amb els vehicles que passaven per la zona sense problemes, simplement passant de manera natural. Els tagetians van concloure que la seva repetició de la petita quantitat d'estrès que els conductors i els passatgers estaven sentint en passar per la intersecció a causa de la seva precaució normal en conduir era suficient per acumular un efecte de disminució de freqüència allà mateix, un conductor prenent precaució darrere l'altre, enviant contínuament una manifestació de pols d'estrès missatge al camp de freqüència o a l'àrea, creant un harmònic d'una freqüència que disminueix l'àrea com a resultat final. Aquesta dinàmica energètica passa no només a cada intersecció, sinó també a cada lloc que té un continu efecte causant d'estrès sobre les persones que estan en aquesta zona o hi passen. Això explica la baixa freqüència de zones on s'acumula patiment, com les presons i els hospitals, com a exemples extrems. Però aquest efecte passa a tot arreu. La bona notícia és que aquest efecte també passa amb els llocs d'alta freqüència positiva que constantment fan que la gent se senti bé. Aquest efecte demostra i exemplifica clarament com es forma la freqüència base no només d'una àrea sencera, sinó també de tot un planeta i més enllà, creant com a resultat la freqüència mitjana planetària. Però fins i tot dins del planeta, dins d'una àrea de baixa freqüència, podem trobar bombolles d'alta freqüència creades pels seus habitants. Petits oasis d'alegria on un món personal està evolucionant. Aquestes bombolles acaben afectant i elevant la freqüència de tota la zona on es troben, i encara més quan les persones que les estan creant són fortes i fidels a les seves creences d'alta freqüència, i són fidels així mateix no deixant que el món exterior els afecti. De la mateixa manera que algú pot ser compatible amb entitats malignes, una persona pot desenvolupar una bombolla personal d'alta freqüència que no només el protegeixi contra éssers malignes i mals successos, sinó que li faci compatible amb persones més agradables.
bons successos i, en darrera instància, amb éssers de llum i esperits guia. Els éssers astrals poden crear esdeveniments com un accident utilitzant mètodes subtils com moure un fill en el moment exacte, com moure un full en el moment exacte, suficient per distreure una persona en la precisa fracció de segon en què la seva atenció era necessària per evitar un horrible accident. Així que vigila sempre la teva freqüència i pensaments. Aquests acaben dictant el teu dia i al final dictaran el teu destí. Sí, Nino, sí. Sí, ja. Sé que passen coses dolentes a tothom i que és impossible tenir sempre un bon dia. No es tracta de poder evitar totes les coses dolentes, perquè passaran independentment del que fem. Allò important és com deixes que t'afectin. Et llançaran a terra moltes vegades al llarg de la teva vida, però el que importa és el que fas per tornar a aixecar-te. No hi ha res més poderós que una persona que ha caigut i ha tocat fons a la seva vida i ara està en procés de reconstruir-se a si mateix. Sigues resistent. Ningú no et pot tocar, sent així, ni astral ni físicament. Tu tens el control de la teva freqüència i de la teva destinació. Sigues savi, sigues prudent i, sobretot, sigues feliç. Mari Suaru. Bé, no és fàcil mantenir la freqüència sempre alta, però hem de treballar a mantenir-la tan alta com ens sigui possible i enfocar-nos en allò positiu. No hem d'alimentar pas aquests paràsits que facin dieta forçosa. Gràcies a tots per compartir el vídeo, pels likes i comentaris i per participar-hi. Gràcies als moderadors i gràcies, Mari. Qui no s'hagi subscrit ara ho pot fer, per no perdre's informació interessant. Sempre al meu cor. Què, Nino? Vols dir alguna cosa? O tallem ja?